La precarietat energètica o la manca d'uns serveis energètics suficients per unes condicions de vida digna té uns forts impactes durant la infància i l'adolescència. Impactes en la salut física, però també en la salut mental i en d'altres aspectes com l'educació o la dimensió de la seguretat. Són moltes les famílies que conviuen amb el risc d'electrocució d'incendi que suposa veure's abocades a tenir els subministraments bàsics amb connexions irregulars. A la ciutat de Barcelona, un 15% de famílies amb fills i filles no poden mantenir les seves llars a una temperatura adequada i vora d'un 14% no són capaces de fer front a les factures i s'endeuten. Aquestes xifres s'eleven fins a un 35% quan parlem de districtes com Nou Barris o Ciutat Vella degut a les desigualtats que hi ha a la ciutat. Des d'Enginyeria Sense Fronteres i l'Aliança contra la Pobresa Energètica creiem que no s'ha parlat prou dels impactes de la precarietat energètica en la infància i per això hem fet aquest estudi per tractar d'aprofundir-hi una mica més i proposar mesures específiques al respecte.